Hola, bon dia. Hola, bon dia, benvinguda. Vostè dirà? Mira, és que estic passant un cap de setmana així i volia que em digueres llocs que poder visitar. Vale, perfecte. Està allotjat en la Font de la Figuera? Sí. Vale, perfecte. Mira, aquí tenim un plano de la localitat, vale? Nosaltres estem situats així, vale? Som l'oficina de turisme, així està la Nacional 344, vale? Que és l'artèria principal del poble, i agarrant el carrer Historiador Ros, que és on ens trobem situats, aplegarà a l'església de la Nativitat, vale? El trobarà a la mateixa plaça de l'església. Dintre trobarà un retaule de Joan de Joanes, pintor molt famós de la localitat i molt famós del Renaixement espanyol, i l'entrada és completament gratuïta. Ja que és un lloc de culte, està obert tot el dia i es pot entrar a l'hora que vulguis. No s'ofereixen visites guiades, però és un lloc molt interessant per a visitar. També, agarrant el carrer Historiador Ros, el primer carrer a la dreta, agarrant el carrer Molia, pegaries al Museu Etnològic de la Costera. Vale? El museu és un museu municipal, és un museu també d'entrada gratuïta i està obert de 10:30 a 1:30 del matí. Diumenge no està obert, però avui dissabte sí. Vale? El museu és completament gratuït i s'ofereixen visites guiades cada mitja hora. Vale? Dins pot trobar una recreació de lo que era una casa antiga de l'època de la font, per a veure com vivia la gent de la Font de la Figuera, i una part que està dedicada a l'elaboració del vi, a com s'elabora el vi, que és el producte estrella del nostre poble. Hi ha per altres parts del poble, així està el llevador municipal, i hi ha una sèrie d'ermites, també bastant interessants, que si t'interessaria visitar-les, estan totes obertes també tot el dia i també són gratuïtes. I al voltant del poble trobem les diferents bodegues, aquestes ja ofereixen la seva pròpia oferta, tant cultural com gastronòmica, i una sèrie de muntanyes que rodegen el poble, en el qual trobem una sèrie de rutes molt interessants per a perdre's i disfrutar del matí. Què més voldries saber? Vale. Alrededor d'este poble, altres pobles que puga visitar... Vale, altres pobles per a visitar durant el fin de setmana. Primer, mira, aquí tenim un mapa de la Costera, vale, perquè és la comarca a la que us trobem, i així està la Font de la Figuera, que és l'últim poble que ja fa frontera amb Castella i Lleó, més concretament amb el municipi d'Almansa. Vale? A 15 minuts tenim, tenim el municipi de Moixent. Vale? 15 minuts agarrant la carretera exacta, la A35 que connecta, podríem dir, la Font de la Figuera amb València capital. A 15 minuts trobaríem Moixent. Moixent és un poble de l'estil de la Font de la Figuera, però que té una peculiaritat, que és que trobem un jaciment ibèric, que és la Bastia de les Alpuces, i en la qual es pot trobar una de les figures ibèriques més importants de la península, el guerrer de Moixent, que actualment no es troba a Moixent, però es pot visitar el jaciment, que és molt interessant. A més, a la mateixa zona també elaborem vi. Vale, continuant la 35, aplegaríem a Xàtiva. Xàtiva és un municipi molt famós, molt important de la història de Regne de València, i que, espera't que busqui el folleto, i te'l dono també. Vale, així està. Tots aquests folletos tenen informació i mapa dels pobles, ¿vale? Igual que el primer de la font. ¿Vale? En Xàtiva trobem un castell molt important, el qual es pot visitar tot, i inclús pots passar-te el matí visitant el castell, i després tenim la col·legiata, que és l'església principal, el qual també es pot visitar, té un campanar del qual es veu tot el poble de Xàtiva, molt interessant també. Hi ha una sèrie de museus que, depenent del dia i de la condició de la persona per edat o laboral, té un preu o un altre. Per últim, agarrant la 33 ja tenim el municipi de Villena. ¿Vale? Villena és un municipi dominat per un castell de l'època musulmana i molt famós per ser uns monjos cristians i que també te recomanem molt visitar. Està a uns 20 minuts agarrant la A33, que seria que per compte d'anar cap a València anar cap a Alacant. Sí, anem en el cotxe de casa i anar, que és superbé. Alguna pregunta més? Vale, ara per anar a menjar, Vale, algun lloc que estiga guai. Pues casualment aquest cap de setmana se celebra la fira gastronòmica d'Estalafont. ¿Vale? És una fira que se celebra casualment molt prop de la plaça de l'Ajuntament, ¿vale? Que és situada així, i en la qual pots degustar els diferents, fer una cata dels diferents vins de la font, ja que les principals bodegues de la font tenen un expositor en el qual pots degustar els vins. ¿Vale? A més, la font és molt famosa per també l'elaboració d'embotits tradicionals. A part de la part dels vins, hi ha una part dedicada a l'elaboració dels embotits, on també pots fer una cata. Que la fira no t'acaba de complementar, el municipi ofereix una àmplia oferta gastronòmica de bars i restaurants que ofereixen tant els vins de la localitat com els embotits, així com el gazpacho o dolços tradicionals de la Font de la Figuera. Hi ha bars molt bons com el restaurant Cabanel, situat en l'entrada nord de la Nacional 344, o inclús en les bodegues també hi ha diferents... També és altra opció.
cates de vi i elaboracions d'embotit que també es poden tastar. Per a més informació, en el mostrador tens informació de les diferents bodegues i inclús un pamflet de diferents parts del municipi. Vale. I altra cosa molt important, hem vingut amb un gosset. Alguna ruta o algun lloc on puguem anar en ell? Vale, busco un pamflet que tinc per així de les diferents rutes que tenim en el municipi. Vale, així tenim les diferents rutes que ofereix el municipi i el poble i el voltant. I la més interessant pot ser siga la senda del Capurutxo, que el Capurutxo podríem dir que és la senda que es troba així, vale? I en la qual accediríem per la part nord del municipi, molt prop del restaurant Camarer que t'ha anomenat. Vale, és una ruta circular d'uns 8 quilòmetres, molt adaptada tant per a persones com per a animals, pràcticament sense desnivell, i que recorre tota la llum de la muntanya i pots veure en tota la seva esplendor el municipi de la Font. És circular, tornes i vas al punt de partida. Després hi ha 3 zones un poc més lluny. És l'única ruta que comença realment des del municipi i anant en el cotxe pot anar a altres rutes, però aquesta és molt interessant perquè tens unes vistes molt importants tant del poble, com ja t'he dit, com de tota la costera baixant cap a Xàtiva. Vale, perfecte. Alguna pregunteta més? Ja estaria. Vale, perfecte, doncs mira, així tenis els follets, Vale. més informació tens ahí en el mostrador i així tens el còdic QR en el qual li agrairíem i per l'enquesta de qualitat, perquè ens ajuda molt a millorar. I bueno, m'agradaria saber d'on vens i el còdic postal, per favor. De Sueca. Sueca i el còdic postal. 46 410. 46 410. Vale, moltes gràcies. Qualsevol dubte assistem. Els municipis que t'ha dit també tenen una oficina de turisme i tenen un número de telèfon. Disfruta de l'experiència i esperem. Moltíssimes gràcies. Clar que sí. I bon dia. Adéu, bon dia. Adéu.